Bona nit, en aquestes dates nadalenques de retrobament, concòrdia i germanor, vull dirigir-me a tots els tarragonins i tarragonines per desitjar-vos unes molt bones festes. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Els Nadals ens demostren que tots som solidaris, i si no, digueu-m'ho a mi. Si miro a l'esquerra, junts i en comú, podem fer moltes coses, com aprovar els pressupostos. Una bona forma de pensar en el bé de tots, més enllà de les discrepàncies i de les desavinences polítiques, i de marcar-nos la fita d'haver aprovat els pressupostos amb més consens de la història. Sense mencionar aquells que ja de per si doncs, van en contra del que hem avançat com a país i ciutats, hem de lamentar aquells que s'oposen a poder continuar el benestar dels nostres conciutadans i conciutadanes. I si miro a la dreta, em refereixo a aquells o a aquella que va aixafant amb els tacons, però que aquests Nadals m'ha decepcionat i m'ha tocat els polvorons. Aquest primer Nadal com a alcalde, i esperem que per molts i molts més anys junts, podem celebrar moltes millores per la ciutat. Sense anar més lluny i per no extendre'm, hem ampliat àmpliament doncs, les zones de regulació d'aparcament. Tot allò que fins ara era gratuït ja no ho és. D'aquesta manera, doncs, tots tindrem les mateixes oportunitats i deixarem de donar voltes i voltes per poder estacionar i d'aquesta manera contribuir a ser més sostenibles i cuidadosos amb el medi ambient. També anem carrer per carrer, barri a barri, per fer pam a pam que el nostre entorn cada cop sigui millor. Escoltem molt els veïns i les veïnes per poder doncs, atendre les seves demandes i que cada vegada tinguem una Tarragona millor. Hem posat solució a problemes que venen de lluny, com per exemple desencallar el problema del contracte de la brossa per tindre una ciutat doncs, cada cop més neta, que de moment no la tenim, som autocrítics, ho sabem, però hem de ser pacients i d'altra banda doncs, aplicar-nos i ser també nosaltres més responsables i més nets, que no ho som massa. Per acabar, perquè podria donar molts més exemples de millora, doncs, i tenint en compte doncs, que tenim una situació econòmica complicada, doncs, no podem fer en 4 dies els que els altres no han fet en 4 anys. Per tant, ara toca apretar-nos el cinturó tots i afrontar la situació amb la que ens toca viure. En fi, aquest Nadal, il·lusiona't, somia, fem que sigui emocionant, ves al túnel, fliparàs. Bon Nadal, bones festes, feliç Navidad. Viva los turrones. Ai, no us perdeu aquest dimecres la meva estrena com a reporter del carrer de les golfes des del Mama Pop. Yo por ti venceré, hace tiempo lo sé.